Mireu, jo em dic Anna. I us he vingut a explicar una història. Però és una història... Pero yo también me llamo Ana. Ala, mira quina sort. Y la Ana María. I la Anna Maria també. Y la Ana. Quantes Annes avui? Apa, mira quina sorpresa. Doncs mireu, jo us he vingut a explicar una història que és una mica màgica. I és una història que posarem música i la ballarem. Sí, però abans de tot us explicaré. Aquesta història parla dels cucs de seda. Que els heu vist alguna vegada, els cucs de seda? No? Sabeu què els hi passa als cucs de seda? Què els hi passa? Els hi passa una cosa una mica espectacular, una mica màgica. Comencen fulles tampoc a papallones. Molt bé. Són uns cucs que es converteixen en papallones, però els hi passen unes coses... Sí, sí, els hi passen unes coses... Ja ho veureu. Mireu què tinc aquí. No he pogut portar cucs de seda, però mireu, us he portat unes fotografies, perquè veieu què passa. Els cucs de seda neixen d'uns ous. Primer estaven guardats a dintre de l'ou, però després ja no. I sabeu què passa amb els cucs de seda? Que es fan grans. Perquè què mengen els cucs de seda? Papallones. No, home, no. Què mengen? Què mengen? Fulles, ara sí. Mengen fulles verdes. I mireu que grans que s'han fet. Què els veieu ara? Sí. De quin color s'han tornat aquests cucs ara? Marró, no, mira què diuen. Blanc. Són blancs. Ara són blancs i com que han menjat molt, tenen unes potes més grans i es poden arrossegar per terra una mica més ràpid. Però mireu què poden fer els cucs de seda. Oh! Aquest cuc s'ha posat dret! Uau! Sabeu què? Hi havia unes fulles que estaven una mica altes i el cuc que volia menjar ha posat les dues potes aquestes. Això és el cuc amb els fils i això és el capoll. Ara està aquí dintre. Aquí dintre, molt bé està. Això és el cuc i aquí dintre hi ha el capoll. Ai, el cuc. A dintre del capoll hi ha el cuc. Hola! Aquí estic bé. Molt bé. Mira, el cuc i el capoll. Mireu com està. Hola, quines ales que li estan sortint. Diríeu que això sembla una papallona? No. No, oi? Que no sembla una papallona, això. Sembla un ou. Sembla un ou. Faré de cuc. De moment vosaltres no feu de cucs. De moment mireu. Després fareu de cucs vosaltres. Vale? Però ara només jo. I aquest, tan-tan, és l'ou del cuc de seda. Tan-tan. I el cuc està molt amagat, però molt amagat, a dintre de l'ou. Tan amagat que no es veu. I no es mou. Tots els cucs estaven a dintre dels ous, ben quiets. I tots van començar a moure les potes a dintre. No mola tot. Unes ales preparades per aixecar el cap. Oh, mireu! Oh, què passa? Hola, mira! Tenim antenes! Oh, i el cos? Què ens ha passat? Hola, mira! Oh, ens han sortit alguna cosa. Que tothom pugi una ala fins al cel.
taronges, ara ja no es movien tant. Estaven més descansades. I ara comptaré fins a 3 i deixareu de ser papallones i tornareu a ser els nens i nenes de la classe de les pilotes.